Avui us vinc a parlar del blet blanc, Chenopodium album. És una planta que trobem arreu del territori català, des del mar fins al Pirineu, i que creix en marges de camins, de camps, als horts també, i la podem reconèixer per les seves fulles en forma triangular o una mica de fletxa i per la seva coloració blanca a l'anvers de la fulla. També a vegades té com una cendreta que la podem netejar amb el dit i en els nusos hi té una coloració vermellosa. És una planta que podem menjar com si fossin espinacs, tant crua com cuita, i la podem posar en sopes, en cremes, en amanides, en truites, i és boníssima i té un munt de minerals i vitamina C. Awesome.